L'octubre de 1982 es començava a rodar a Bunyola la pel·lícula Bearn, una adaptació de la prestigiosa novel·la de Llorenç Villalonga. Yo no veía muy claro que Bearn pudiera existir porque no conocía estas casas, no conocía Rasha, no conocía estos sitios. Pero claro, cuando las vi, empecé a entender no solamente lo que era el significado de la novela, sino también los lugares de la novela. Fa ara 40 anys que el poble es va convertir en un plató cinematogràfic per on passaren estrelles del cinema espanyol com Fernando Rey, Ángela Molina i Manol Arias, entre d'altres. I celebrant aquests 40 anys del film, IB3 estrena el curtmetratge documental Un segon sense cel·luloide, el rodatge de Bearn a Mallorca. Dirigit per Ferran Beix, actors i participants del rodatge recorden l'enregistrament de la pel·lícula, les petites històries que passaren desapercebudes, de com va afectar el rodatge a un petit poble que es va convertir durant setmanes en el centre cinematogràfic més important del país. Hi vàrem participar com a extras, els que vàrem por perquè també la gent feia feina, i a Bunyola va ser, vaja, un aconteixement, això. Vespre es podrà gaudir en primícia del documental i just després es podrà mirar la premiada pel·lícula original de 1983, Bearn a la sala de les nines.